Ay, hola. Atenció, si tenim a Eva intentant estar... Com es diu això? Eva! Però, va, com es diu això? Bicicleta, ja, no? Però saps, tu saps per això? Adiós! Però allà baix està Sara. Ahí està fent la tonta. Però Sara està gastant mal. Hola. Sara, Jorge, bueno. Y yo continúo así. Ya s'ha cansat, ara va l'altre. Sara va per ahí. Jo estic comentant el vídeo així especial. ¡Ay, mai! ¡Ay, mai! ¡Ay, mai! ¡Partaco! Atenció! Adiós! Va, a veure qui aplega més. Ah, més fort! Hòstia, per això surt normal, tia, sí. Sí, Ara, a contratemps. Sara, a contratemps. Eva. Hola. Sara. Pero mira la cámara. Atención, no se lo esperaba. Ay, mai. Bueno, Eva, digas una frase para despedirte. Venga.